Hola, vos doneu la benvinguda a una nova entrevista del Cugatenc, que amb els presidenciables a l'EM de Vall d'Oreix. Avui és el torn de Susana Casta, que és presidenciable pel PSC, encara que ella és independent. Sí, soc independent, moltes gràcies per l'entrevista. I sí, soc independent, però presidenciable del PSC. I molt contenta de ser-ho. Per què independent i no com a partit? Perquè vaig quedar molt avorrida de com gestionen els partits polítics la seva democràcia interna. I bueno, ja vaig fer una prova i vaig sortir escaldada i vaig dir que mai més. Aquesta prova és de, que dius, va ser en Ciutadans, sí. Va ser vocal a l'EMD, i ara hi ha gent que critica, no? Diu, ostres, una persona que ve de Ciutadans ara se'n va al PSC. Bueno, a veure, jo vaig marxar jo de Ciutadans. O sigui, Ciutadans va fer, jo quan vaig començar a ser simpatitzant, va ser quan el PSC va tenir aquells problemes fa molts anys que havia una part que eren independentistes, i vaig anar a Ciudadanos perquè per mi sempre ha estat Ciudadanos, no Ciutadans, no sé per què, però és Ciudadanos. En aquells moments bueno, tenien un missatge que a mi m'agrada, eren catalans, no estaven posicionats com estan ara contra l'idioma, ni contra el país, ni contra la cultura. Eren més de centre-esquerra, amb els seus estatuts suposava que eren de centre-esquerra, i jo estava còmoda, primera simpatitzant, vull dir, no tenia cap relació més amb ells que anar alguna vegada a algun míting del Rivera i ja està. Bueno, quan començo aquí em demanen que sigui vocal, em fan que sigui, que m'afili, jo avui ho faig, i començo a treballar aquí a l'AMD de vocal de Ciutadans, molt orgullosa en el seu moment, però tinc que reconèixer que les coses van derivar a pitjor, cada vegada a pitjor, ja no només per l'agrupació, que hi ha molt bona gent, per unes altres no, sinó amb el partit en si. O sigui, les polítiques que jo veia com feien a Espanya eren més a dretes que de centre-esquerra. No estava còmode amb com estaven. Jo sempre he cregut que Ciudadanos va perdre una bona oportunitat, va ser un pont entre Espanya i Catalunya, i ho va perdre. Per mi totes aquestes oportunitats les van perdre. I va haver el moment en què van canviar els estatuts i l'ideari. I amb una certa gent de tota Catalunya van fer uns grups per poder lluitar i fer esmenes a la totalitat de l'ideari i els estatuts que estava fent el Rivera i la cúpula. I jo la vaig presentar aquí, a l'ideari. Vaig presentar aquí, vaig discutir-la, ara no sé, la vaig lluitar, no sé si va ser contra l'Aldo, contra el Tordesillas o contra qui, no recordo, però la vaig guanyar aquí, a Sant Cugat. Aquí a Sant Cugat, l'agrupació de Ciudadanos a Sant Cugat va votar continuar sent socialdemòcrata. I arrel de tot l'estat espanyol es va guanyar tant a Catalunya com a Andalusia. Jo tinc contactes a Andalusia, ex de Ciudadanos com jo, que també va marxar, i estaven molt enfadats perquè quan tot això va arribar a Madrid va desaparèixer. Aquestes esmenes a la totalitat que es van guanyar a molts municipis de Catalunya van desaparèixer. Això va ser el principi del fin, saps? O sigui, jo ja estava molt desencantada, aquí treballava molt sola, i bueno, cada vegada estava més... A casa meva també m'ho deien, però què haces, d'on estàs... I bueno, va arribar un moment que vaig decidir, bueno, i l'1 d'octubre va ser, saps allò? Va ser la gota que va vessar el got. I vaig dir que no, que ja no podia més, no podia aguantar més, perquè sempre ho he dit, que jo sóc espanyola, però sóc catalana, jo ho porto al cor i em resulta molt difícil compaginar tot el que deia el Rivera, Ciudadanos, aquí i allà, amb el que jo sentia cap a casa meva. I què té el PSC en aquest sentit, que no té Ciutadanos? Primer, que parlo català sempre. Això ja és sorprenent, però és veritat. Bueno, som més oberts, jo estic molt més còmode amb ells, tant en polítiques, d'aquí Sant Cugat, com amb tota aquesta crispació, ja no el PSC, sinó el PSOE, amb tota aquesta crispació que hem tingut a Espanya i a Catalunya, jo crec que el senyor Sánchez ens ha donat, jo què sé, una manera de continuar, o sigui, de poder dir no sense necessitat de cridar, ni d'insultar, ni dir barbaritats, ni de mentir. Un no simplement significa no, i ja està, i no és més complicat que això. En clau de Vall d'Oreix vos presenteu en solitari, hi havia un intent de candidatura d'esquerres que ha acabat sent guany en Vall d'Oreix, en què no participa el PSC. Ens expliques què ha passat? Sí, el que jo sé, que tampoc ho sé tot, perquè tampoc vaig estar a totes les reunions. En principi, es van, des de Gent per Vall d'Oreix, seguien dos camins. Un era pactar amb el PSC a soles, i tant el PSC com Gent per Vall d'Oreix com la Montse Turu, per ells jo era la presidenciable, jo era la candidata. El PSC sempre va dir que sí a la meva figura. I per l'altre costat, la Montse Turu també estava estudiant una altra, que era pues, anar amb les esquerres de Vall d'Oreix, que és pues, a la CUP, Procés Constituent, Esquerra Republicana, i en l'últim moment es van sumar els de...
els d'Iniciativa. Vale? Bueno, quan van tindre ells les primeres reunions, es va dir que amb el PSC no, perquè era el del 155. Clar, a mi això és valdoreig, a mi tot això ho trobo un absurd. Vull dir, que em diguin que sóc la del 155, bueno, pues, jo què sé, pues sí, sóc la del 155, i què passa? És que no hi ha una altra, però aquí estem parlant de valdoreig, aquí estem parlant de polítiques de valdoreig, estem parlant de que per fi es muntés alguna cosa per treure el Josep. Vull dir, és que el Puig, és que no hi havia un altre. I anant separats no és més difícil treure el Josep Puig de la presidència? Jo penso que pel PSC no. Mira què et dic, jo penso que no. Jo penso que el PSC està on té que estar. T'ho dic en sèrio, i per això hi vaig, eh? A veure, igual que et dic que estic aquí, en el seu moment podria haver dit que no. Estic perquè vull, i perquè hi crec, i perquè penso que després de l'obís, després de l'experiència, crec que pel PSC li ha anat millor no estar amb aquesta candidatura. T'ho dic en sèrio. Perquè ells han marcat que al final el que han marcat és que el procés és l'important. I nosaltres hem marcat, o jo vull marcar amb el PSC, que l'important és valdoreig. A mi el procés, ara mateix, ara, és que dolenta és l'edat, eh? Aquestes eleccions, el que està clar és que, per això em presento on te presento, que el més important és valdoreig, que és el que a mi em prima. És el però que al final guanyem, tampoc està fent un discurs especialment ampli al voltant del procés, sinó que realment està parlant de coses, algunes en clau local, sí, a més he llegit alguna de les coses que han fet, sí, per suposat, però al principi no va ser així. Aquest és el problema. A més, jo tinc clar, un no pot estar on no et volen, tens que marxar. Explicaves el debat intern a Gent per Valldoreix, que és l'entitat on participaves. Clar, quan vaig fer aquesta mateixa pregunta, quan vam presentar la candidatura a Guanyem, la resposta dels representants de Gent per Valldoreix era va haver una votació, la majoria ha parlat, l'entitat se suma a Guanyem Valldoreix. En canvi, tu vas viure una cosa més problemàtica que no una simple decisió assembleària. Sí, la veritat és que sí. La veritat és que sí. Perquè a mi hi ha molts integrants de Gent per Valldoreix que encara em van continuar dient, una vegada va acabar la votació, que jo era la presidenciable, que era la persona que haguessin escollit. Però bueno, jo penso que les ambicions amb aquestes votacions pues, primen molt i ja està. Però bueno, igual que vaig fer en el seu moment, jo no puc estar en una associació que li dona suport a una persona que és independentista, perquè el Xavi Humet, és veritat, és valdoreig, és molt bon tio, però bueno, jo recordo pancartes, vagues, de tot, a favor del procés d'independentisme. I és així, i jo no puc, o sigui, igual que vaig marxar de Ciudadanos per unes raons molt concretes, no puc estar en una candidatura per unes raons molt concretes, i bàsicament són les mateixes. Jo estic al mig, vull dir, tinc molt clar, soc catalana, no m'agrada el procés, no m'agrada la independència, no soc independentista, però a mi el que em ve tanta bandera i tanta història, jo penso que a la bandera s'embolica la gent que és molt mediocre. Jo ho tinc claríssim. Vos heu trobat ja un cop plantejada la candidatura una impugnació de les llistes per part de Guanyem, que ha acabat traduint-se en que en la papereta apareixeràs tu com a presidenta, com a presidenciable, i com a suplent apareixerà el Francesc Cardonera. Sí. Això com ho heu viscut? La veritat és que jo no he viscut perquè estava a Xina, o sigui que no, però vamos, el que m'ha arribat és que efectivament la van impugnar i el PSC no va voler lluitar i va dir que perfecte i va posar el que has dit tu ara. Jo crec que es va impugnar perquè hi havia noms bastant importants i sobretot la nostra llista sí que era realment transversal a independent, perquè hi havia gent com la Rosa Petita, hi havia gent com el Cardoner, hi havia gent com el Josep Lluís, que sí que eren alguns del PSC, però uns altres simplement som veïns del poble, que ens hem decidit a donar un pas endavant i lluitar per unes coses. Però al final, si la Junta Electoral dona la raó, realment és que ho heu fet malament. Sí, bueno, no tinc ni idea. No sé si potser si el Partit Socialista ho hagués lluitat o hagués guanyat. No ho sé, no puc dir-te, no ho sé, el que no ho sé, no. Francesc Cardoner és suplent, l'únic suplent que pot aparèixer en la papereta. Ell inicialment anava a ser el presidenciable de Primàries. Sí. Com es passa d'un lloc com Primàries, que es prioritza tant la independència, com a mínim ara quan parlem en els seus representants, i es passa una llista com la del PSC? Treballant molt el programa. Jo sempre he pensat que per fer un programa com un poble com Valldoreix, que és tan especial, tens que parlar molt amb els veïns. I un dels veïns, i a més, durant tot aquest temps que he estat a l'AMD i després he estat seguint i molt activa, seguint les polítiques que feia el Josep Lluís i el seu govern, m'he donat compte que el Francesc Cardoner, potser era, i li dic amb ells igualment, era una de les persones que més en sap del poble. Però en qualsevol àrea que toquis, el Francesc Cardoner en sap molt del que parla.
realment l'AMD poques vegades li ha guanyat la partida amb ell. Simplement és ell el que guanya la partida a l'AMD. Llavors, com o no, el primer, quan tens que fer i elaborar un programa, trucar aquelles persones que en saben. Vull dir, això, el PSC va estar al meu costat i vam trucar al Francesc Cardoner i jo li vaig dir, mira, escolta, ell em va explicar, perquè va ser molt honest, i em va dir, no, jo estic a primàries i estic fent... Dic, escolta, tu tira endavant el que et creguis que tens que tirar endavant, i vam començar a parlar, vam començar a fer programa, ell em va donar el seu, jo l'he... I va ser treballant el programa, que al final ell estava molt decebut del que estava passant, de la seva experiència, i jo al final, mig en broma, mig en seriós, li vaig dir, pues vine amb mi, per què no vens amb mi? I s'ho va replantejar, va pensar i va reflexionar i va dir que sí, que sí. Quan ell va anunciar que deixava primàries i posteriorment es sumava al PSC, explicava que va ser elegit inicialment en la solitud, perquè només estava la seva candidatura després de que es retirara, qui ara és el presidenciable de fet de primàries, i alhora deia que tot allò del procés participatiu que reivindicava primàries no acabava de funcionar. Això, que li ho vaig plantejar en l'entrevista que li vaig fer al candidat de primàries, em va dir, és que potser el problema era seu, perquè a nosaltres sí que ens estan anant bé. Ho puc comentar, això, ara? Jo, realment, del que et puc esperar és de la meva experiència, però és veritat que el Francesc m'ha dit algunes coses i bueno, mai va estar del tot content, simplement es deixava arrastrar una mica a veure exactament on t'aportava aquell projecte. I veient el que hi havia, pues, bueno, pues va prendre la seva decisió. És que jo no puc dir gaire cosa més, vull dir, és la seva experiència i suposo que ell te la va explicar, Jordi, jo no... Com ha estat el treball per a tenir l'equip, més enllà de si apareix un, dos fàcil, o cinc noms? Fàcil, molt fàcil, de veritat. Quan la gent vol treballar, tant els del PSC com els que venen de fora, quan volem treballar, realment, moltes discussions, però realment ha estat fàcil. Ha estat molt fàcil, de veritat. Vull dir, coses molt bàsiques que ara estan fent i que no fan, reculls al WhatsApp, molts comentaris que potser no saps i és algun veí que ho està vivint i et dones compte que allò sí que és un problema i no només per aquell veí, sinó per unes altres, per més. I bueno, és posar una taula, posar documents i començar a discutir. Però ha estat molt fàcil, de veritat, treballar. Entrem a parlar una mica de temes de la ciutat, bueno, de la vila, que han marcat el mandat, que segurament heu de dir alguna cosa necessàriament, no? A nivell polític. Comencem per un dels temes que més t'ha preocupat, que és la seguretat i els robatoris a la vila. Tenim un problema, l'AMD no té competència en seguretat. No la té. És que jo sempre he dit que no podem oblidar que nosaltres som una AMD. Per això la meva proposta de l'altre dia amb el PSC, amb la presentació, va ser que ojalà estigués el Pere Soler, perquè a mi el Pere Soler m'ha dit i m'ha explicat quines són les polítiques que el PSC vol fer a Sant Cugat i que, per suposat, quan Valdoreig està dintre, nosaltres ens beneficiarem d'aquestes polítiques. Això ho tinc claríssim, però també és veritat que hi ha coses que pot fer l'AMD. I la més important de totes és informar, perquè no informa absolutament de res. Jo no sé si perquè no li surt o no sé per què no informa, perquè jo crec que és la mar de fàcil. Hi ha una pàgina web, ja tenen l'info, poden bustiar, tenen per penjar cartells a tot arreu, però jo crec que el millor és informar. És cert que no és la competència de seguretat, però sí que és veritat que podem fer com el Tito, que és l'agent cívic, que a Sant Cugat també està. Podem beneficiar-nos de coses que farà ara mateix, bueno, que vol fer el PSC, i si surt o si surt, si no té suficients vots per ser l'alcalde, però si té suficient força, és possible que es porten a termini. I realment el que pot fer l'AMD, informar aquestes reunions que va fer multitudinàries dels barris, potser les tenia que haver començat a fer fa 4 anys enrere, no ara, al final. Bueno, el de l'agent cívic jo està molt bé, jo faria una combinació entre l'agent cívic i l'agent local que teníem abans, fa molts anys. Bueno, les neteges, la policia t'està dient que s'escapen moltes vegades pels boscos i les rieres, doncs, bueno, les neteges, ara també acabem de fer una neteja enorme, que és del camí de la Salut fins al carrer a baix, que és, soc dolentíssima amb els noms, bueno, me'n recordo quin carrer és, bueno, tota aquella pastilla l'han netejada per fin, també ha costat molt, i ara estarà netejant unes altres. L'AMD pot fer coses, clar que les pot fer, no tenim la competència, però podem ajudar a les coses, als serveis que ens està donant Sant Cugat. I demanaries la competència en el cas de ser presidenta? La de seguretat, bueno, tenim el pressupost suficient com per exercir-la? Aquí, bàsicament, tots són diners. Es pot revisar el conveni, en qualsevol cas. Clar, home, és que és el principal. Però no només el revisar el conveni per seguretat, sinó penso que tenim que estudiar també unes altres coses amb el conveni. Com què?
per exemple, el pla de... Els plans de... Com se diu? Soc dolentíssima amb els noms. Els plans de... Sí, home, a l'agent cívic què és? Un pla d'ocupació. Els plans d'ocupació. A mi els plans d'ocupació el que m'agradaria és poder beneficiar-nos dels plans d'ocupació que engega a Sant Cugat. I no només ara per fi un pla d'ocupació, en tenim una secretària a l'AMD que l'hem absorbida del pla d'ocupació que ha fet Sant Cugat. Però realment hi ha més, els agents cívics, potser tindríem aquí una quadrilla d'agents cívics si ens poguéssim haver beneficiat dels plans d'ocupació de Sant Cugat. Això és una cosa que jo bloquejaria també per conveni, poder beneficiar-se dels plans d'ocupació de Sant Cugat. Parlem una mica més de seguretat. S'ha debatut molt quina és la solució, si és més presència policial, si calen eines, no? I s'ha parlat de drons, de càmeres... Com veus totes aquestes mesures? A veure, jo crec que qualsevol idea que ajudi a que la gent se senti més segura està bé, sense passar-se, eh? No tenim que lliscar massa, tampoc. Però penso que està bé. Pujar el rati d'agents, per suposat, és que bueno, l'altre dia jo penso que vam estar fent càlculs i crec que deuen haver 22 o 23 agents i anant molt alts, eh? Vull dir, en actiu un dia normal. Ni al cap de setmana ni això. A Sant Cugat, a Valdoreix l'altre dia em van dir que no hi havia cap, que havia un que pujava de Mirasol cap a dalt, cap a Valdoreix i tornava a baixar un altre cop. Sí, agents, per suposat, tenim que arribar a una quota d'agents suficients per la quantitat de població que tenim a Sant Cugat i a Valdoreix. I bueno, està també que nosaltres vam estar amb un grup de gent del PSC, vam anar a Santa Coloma de Gramenet i vam estar mirant amb el terreny com funciona la idea del Sereno. I la veritat que ells estan tan encantats que ni tan se vol l'oposició ha dit res sobre la figura del Sereno. Per què no aplicar-la aquí amb un pla d'ocupació? Per què no? I llavors Valdoreix es beneficiaria d'aquesta figura del Sereno. Càmera. Sí, exactament, càmeres a l'estació, bueno, els punts on la policia creia que es tenen que posar. I jo, una de les mesures que més m'agrada és la descentralització de la policia. Quan dic descentralització no significa que tinguin aquí un despatxet amb dos policies que venen el dimarts i que fan quatre números i després se'n van, o quatre històries i després se'n van. No, jo quan passo a descentralització significa que aquí tinguem una petita seu amb 6-8 policies i que sigui una seu com, bueno, doncs petita, ja ho he dit, però amb totes les necessitats que per cobrir la seva feina, però que siguin aquí, que siguin fixes i que seria millor que sempre fossin els mateixos. Perquè la policia, si està acostumada a un territori, el coneixerà amb els veïns, sabrà on estan els punts calents d'aquell municipi o d'aquell territori com Valdoreix, que és molt gran i molt extens i sé que és difícil de controlar, però jo penso que estaríem tots més còmodes si aquí tinguéssim una petita seu de policia. Has apuntat la figura del Sereno com una possibilitat no eminentment policial ni d'eines que servirien a la policia. Hi ha alguna altra mesura que es pugui prendre en aquest sentit, menys policial i més social, de certa manera? Home, informar moltíssim a la gent. O sigui, el que no pots fer, no vull dir mentir, però el que no pots fer és que t'estiguin dient contínuament que tenim un problema i tu diguis que no, i que diguis que aquí hi ha, com deia, jo què sé, agentes d'incògnito, jo què sé. No pots dir fantasies que a tu t'agradaria que existissin i no ho són. El que està clar és que a la gent la tens que informar i la gent té que estar vigilant, això està claríssim. Els grups aquests de WhatsApp serveixen, jo els faria, potser hi ha alguns barris que no tenen grups de WhatsApp, jo potser no us forçaria, però sí que intentaria parlar amb alguns veïns perquè els fessin, com el del Montmany, que està, hi ha dos al Montmany, un que és de veïns i l'altre és que és única i exclusivament de seguretat, que serveix per donar l'avís, m'estan robant o estic veient que estan entrant, única i exclusivament per coses rares que es vegin al barri. A part d'això, jo penso que és controlar una mica el teu entorn, vigilar. És un rotllo, viure així, perquè jo allà a Valdoreix, al Montmany, a casa meva, roben moltíssim, bueno, no a casa meva, a mi m'han entrat al jardí, però no van entrar a casa, però realment viure així és una mica... És dur, és durillo, i sobretot hi ha gent que a veïns meus que li han entrat 2 o 3 vegades. És dur, però tenim que estar una mica al tanto i sobretot no passar res perquè reuneixis més a la gent, el president o la presidenta que surti, reuneixi més a la gent i doni informació. Perquè davant d'aquests whatsapps que s'envien, que són tan alarmistes, a mi m'han arribat a enviar whatsapps que estan robando, jo què sé, al coi, a no sé dónde, con disparos, con tiros... Bueno, València, és possible que hagin passat coses greus, sí, però no és lo habitual. L'habitual és que entrin i surtin, que és molt greu també. Sí, efectivament, és molt greu. Pues, per mi és molt important informar, perquè si informes, possiblement no rebaixaràs del tot la por de la gent, però sí que serà una por una mica més
controlada. Un altre tema que està clau en el mandat ha sigut el model de participació que té l'AMD. Ha hagut un ampli debat sobre el Consell de la Vila. Ha de ser el Consell de la Vila, tal com existeix ara, l'òrgan que vehicula la participació? S'ha de transformar d'alguna manera? S'ha d'eliminar, inventar-se alguna altra cosa? No, jo penso que ja el tenim, ja està regulat. Llavors aprofitem la figura que hi ha. Jo el posaria en marxa un altre cop. És veritat que l'engegaria potser d'una altra manera. Jo el crec que és molt restrictiu. Jo m'he passat al Consell de la Vida les dues hores que va durar el Consell parlant una hora i tres quarts sobre l'acte de la reunió anterior. I allò va ser avorridíssim. Allò no servia absolutament per res. Jo penso que el Consell de la Vida es té que ampliar. És un òrgan de participació que té que ser molt més actiu. Bueno, ara és que està completament xapat, és que no. Però jo el faria molt més actiu i d'ell penjaria les comissions, no del govern, sinó del Consell de la Vila. I per mi, faria les decisions... Si fos aquest Consell de la Vila, el que jo tinc al cap, que vam estar treballant amb el Ferran Marginada, que és ampliar-lo, potser el Marginada es passava una mica de frenada perquè l'ampliava moltíssim, jo l'ampliaria bastant més del que és ara. I la veritat és que faria, potser no vinculants, les seves decisions cap al govern, però sí com serioses i perquè el govern les prengués en sèrio. Jo l'activaria, el canviaria una mica de com està ara, però inventar-me una altra cosa no, però si una cosa que funcionava mínimament bé, per què canviar-lo? Ara tenim el debat també sobre com ha de ser el nou reglament, perquè mentre teníem aturat el Consell de la Vila es van fer els pressupostos participatius en un reglament propi, a l'espera de treballar un nou reglament de participació, que finalment no ha estat abans d'acabar el mandat, però hi ha la proposta. Com t'imagines el nou reglament de participació? Però m'estàs parlant de la participació que penjaria del Consell. Bueno, sí. Jo la faria, la participació veïnal de tot el poble, la faria a partir del Consell de la Vila. És veritat que el Consell de la Vila l'obriria molt més, perquè penso que és molt restrictiu, i el que faria és penjar les diferents comissions d'ara, sobretot de competències que tenim nosaltres. O sigui, jo trobo absurd, una mica absurd que hi ha una taula d'educació. Nosaltres no tenim competència d'educació, tenim la Bressol, però això no és... Penso que no es mereix una taula, es mereix una bona relació, i bueno, ja que l'estàs subvencionant i que l'estàs pagant, doncs gestiona-la bé. Però penso que el Consell de la Vila per mi seria el fonamental, ampliar-lo una mica més, una mica bastant més, a totes aquelles persones que estiguin interessades en participar en totes les polítiques o en les accions que es poden fer a Valldoreix, i a partir d'aquí que es pengin les comissions, però de coses que nosaltres tinguem competència, perquè l'altre és com una mica, no sé, és una mica absurd. El meu format estaria així. Què t'ha semblat la posada en marxa dels pressupostos participatius a aquest mandat? No m'ha agradat. No t'ha agradat? No. Per què? Perquè penso que a mi participar significa que participin més els veïns i menys el govern i els tècnics. És veritat que algunes de les propostes dels veïns poden ser com que quiero la luna, ¿vale? O sigui, poden ser absurdes. I això ja tenen que decaure perquè quan les llegeixen. Però jo penso que han gestionat massa ells. I, no sé, a mi participar... Quan els veïns i les veïns de Valldoreix volem participar, no necessitem a ningú que ens controli ni que ens digui per on tenim que anar o deixar d'anar. Penso que som ja suficient madurs com per saber les coses que volem fer a la vila. I que sigui des del govern, és que és això el que jo ja no m'agrada. Ja la pregunta si està bé, però és que jo la participació la faria a través del Consell de la Vila, no pas del govern. El govern que faci les seves polítiques, que tenia amb el seu programa. Llavors, processos com el de l'Avinguda Baixador no s'haurien de fer o com s'haurien de vehicular? A veure, jo vaig fer un article, s'ha estat Ciudadanos, em sembla, vaig fer un article, jo vaig estar participant i vaig estar parlant amb els veïns. A veure, per mi ho sento, ho sento molt, però va ser un xiste, allò el joc de les plastelines i tot el que va portar la Marta Martorell, a mi no em va agradar gens ni mica, i penso que l'avinguda del Baixador és suficientment important com havia aquí a Valldoreix perquè la participació s'obri més que només els veïns, perquè a més l'avinguda Baixador, els veïns que estan allà són molt pocs per la quantitat de metres que té lineals l'avinguda. Jo penso que l'hagués obert molt més i bueno, sí, participar, sí, clar que sí, per suposat que sí, el que passa que a mi el projecte en si no m'agrada, i ja no només això que no m'agrada, ni m'agrada com el van fer, sinó que a més, mentrestant,
jo el 2015 li vaig demanar amb el Josep Puig que mentrestant, per favor, arrangés l'avinguda, perquè a l'estiu era una poladera tremenda, a l'hivern amb les pluges no es pot passar del fang que es fa, els veïns dels carrers perpendiculars també estan farts de l'avinguda, i després està a les fosques. Llavors em va prometre que ho faria tot. Tu saps si ha fet alguna cosa? Doncs no ha fet res. Està molt bé perquè no se sap quan podrem engegar les obres a l'avinguda. Això que de certa manera es vincula amb mobilitat, parlem una mica de mobilitat, sí. Ha sigut un debat força recurrent en Vall d'Oreix. Quina és la proposta que feu vosaltres? A veure, jo amb mobilitat he parlat molt amb els de Mouta, ¿vale? Amb el Domingo, sobretot amb el Domingo, i amb el PSC i sobretot amb el Francesc. Jo penso que el primer que tenim que fer a Vall d'Oreix és tindre una idea del que volem com a mobilitat al poble. Sabem que estem tocant a Sant Cugat i que el fet que ells que tinguin una taula de mobilitat amb la que nosaltres participem és important, i una vegada sabem el que volem com a mobilitat del poble, el que és important és a totes les pastilles o tots els barris saber quines inquietuds tenen els veïns, quins problemes tenen de mobilitat dintre del barri i solucionar-los, però sempre amb el mateix criteri, perquè jo he vist molt quan fet una mica com, bueno, ara fem l'avinguda del Baixador, ara fem els carrers no sé què, ara fem l'altre, el meu carrer també al principi me'l van canviar, sense gaire explicació. Per això després es munten associacions com les de Mouta que ho bloquegen absolutament tot. Clar, és normal, si tu no parles amb els que són usuaris d'aquells carrers, difícilment... Quan parles de criteri conjunt per a la vila, implica fer un pla de mobilitat propi. Clar. Sí. D'acord. És que són molts metros, és enorme, Vall d'Oreix és enorme, hi ha molts de carrers i a més moltes vegades és un caos la mobilitat a Vall d'Oreix. Sobretot tota aquesta pastilla d'aquí, tota aquesta zona d'aquí, especialment aquesta zona d'aquí. Parlem de la centralitat. Quina és la proposta que feriu vosaltres per a la centralitat? Perquè van tindre en el seu moment propostes que van generar molt debat sobre si es feien habitatges, sobre si no. Vosaltres com vos imagineu el concepte de centralitat a Vall d'Oreix? La centralitat? A veure, jo és que estic ara una mica al·lucinada amb tots els terrenys que han comprat al voltant de la MD. No sé si volen fer allà la centralitat o volen acabar de fer-la aquí o on tenassos volen fer la centralitat. Jo realment, la part de la zona aquesta del Casalet, jo crec que li trauria tot el partit amb aquella zona i amb el pàrquing que està a sobre. L'altre dia, parlant amb el Francesc Carboner, vam estar més o menys valorant tota aquesta zona d'aquí i amb tots els diners que s'han gastat en comprar el Garden i les dues peces que hi ha al costat, amb aquells diners podies haver començat a... Bueno, podies fer el teatre una mica més a dalt, el pàrquing que hi ha ara de sorra, a sobre de l'avinguda Mossèn Cinto, i a la part del Casalet, doncs, el primer que tenies que fer, tens tota una zona, que ara són les petites aquestes, a la nau, i després tens l'hostat de les entitats, tota aquella zona d'allà, doncs, arrasar amb això i muntant allà una estructura en què podies tindre, podies posar el casal dels avis, podies posar un pàrquing pel casal dels avis, podies posar dues o tres sales polivalents, podies posar, bueno, si fas el teatre a l'altre costat. Allà tenim una quantitat de zona que ja està preparada per poder construir serveis, que el que no entenc és per què la vols passar a un altre puesto. Vull dir, el normal seria fer-la aquí. I té cabuda l'habitatge de protecció oficial en aquesta centralitat? Jo crec que aquí no, però Vall d'Oreix és molt gran. Vall d'Oreix és molt gran. Ara, aquí seria difícil. Jo no ho veig aquí, però Vall d'Oreix és molt gran, es poden estudiar i hi ha uns altres terrenys que es poden fer. Un altre debat que han tingut també vinculat a equipaments és l'escola de música, que s'ha quedat petita, i la proposta del govern actual és fer una nova escola de trinca al costat de la Casa de la Vila. Això com ho veus? Hauria de ser una escola pròpia, hauria de ser un edifici més polivalent que pogués donar ús a l'escola de música, però també altres entitats poguessin fer-ne ús? Hauria de ser una ampliació només i no necessitat de fer tot un edifici? Ara, jo una de les coses que sempre he pensat és que tots els nens de Vall d'Oreix volen ser pianistes o violinistes o, no sé, potser algun nen vol ser cantant o vol ser ballarí o vol ser, jo què sé, vol ser pintor o vol estudiar taekwondo. Vull dir, realment tenim que únicament a donar-li suport a una escola de música, que està molt bé, que està molt bé, i a més jo sé que la gestionen, vamos, són molt curosos amb gestionar l'escola de música, però té que ser únicament una escola de música, no en podem ampliar una mica més amb unes altres extraescolars, perquè això no és més que una extraescolar, amb unes altres extraescolars, per què només una escola de música? Està bé, és ètic donar-li, jo què sé,
posar tants de diners en un projecte que sí que és veritat que tens un conveni i que et fa, i que amb les famílies de Valdoreig li fa unes rebaixes importants, és ètic posar tants de diners públics en ampliar-li l'espai per ells? I una de les coses que he preguntat és, tots els alumnes de l'Escola de Música de Valdoreig són de Valdoreig o hi ha gent de tot el municipi? Són preguntes que a mi no m'han contestat mai a la vida. És veritat, l'Escola de Música és un triomf, és veritat que se li estica donant l'espai, però tant? Tanta inversió? Mm-hmm. Això és el que... Llavors com se li dona l'espai si no és tanta inversió? Bueno, ara teòricament aquí jo t'estic proposant una sèrie de coses, aquí és veritat que està una mica lluny. Allà ells van comprar el Garden, més enllà del Garden necessiten més? Han comprat dos pastilles més, necessiten més a part del Garden? Que, exactament què és el que, quina finalitat hi ha? Jo tampoc ho entenc, vull dir que volen que vinguin 1.000 alumnes o 2.000 o 3.000 alumnes, aquí és que no acabo d'entendre. Vull dir, cobreixen ja, amb el que ja cobreixen pels nens i nenes de Valdoreig que volen estudiar música? O estan cobrint per tot el municipi? És que són preguntes que jo sempre m'he fet i mai m'han respost. D'acord. Milles o milles femenines? Ah, milles femenines. Sí, per què? Bueno, perquè sí, perquè són de tota la vida, perquè les dones a l'esport ens queda, tenim encara un trajecte molt llarg fins a aconseguir estar on hauríem d'estar. I això, encara que és petit, és una vila petita, però penso que era superimportant. Passa que quan no creus en algo, quan no creus en un projecte, es nota de seguida, perquè el deixes morir, que és el que ha passat amb ells. Que el que han fet ara té molt d'èxit. Jo vaig estar a les últimes i és veritat, han estat molt exitoses. Però, no sé, jo penso que no van treballar tant les milles femenines perquè no creien, no tenien cap neguit amb això, ells. Què fem en Camp Montmany? Camp Montmany, recuperar la gestió, primer. Diria jo, recuperar la gestió. Camp Montmany, bueno, doncs mira, l'altre dia vam estar parlant amb persones del cau, això que vam fer l'altre dia, del cau, per fer un cau aquí a Valdoreig, i la veritat és que el cau, per mi, per lo menys quan jo era petita també vaig anar a un cau a Barcelona, i era d'asfalt, o sigui que allà ens portaven d'excursió una vegada al mes, però el cau és una mica l'estar en contacte amb la natura, i el posaran, o li han donat espai, amb el lloc més asfaltat de tot Valdoreig. Ostres, tens el Montmany? Tens el camp de futbol, tens uns altres indrets a Valdoreig amb el que pots posar-li a l'espai que necessita el cau. Per exemple, al Montmany podia anar, el cau estaria en la natura, estan ja pàrquing pels pares, vull dir, poden fer excursions, estan al peu de Collserola, jo no sé què més volen, però no, sembla que Montmany no està bé. Home, jo penso que nosaltres vam perdre, no sé per què, perquè vam demanar explicacions i no ens la vam donar, no vam perdre la meitat, perquè som meitat de propietaris del Montmany, però sí que és veritat que vam perdre la gestió, i ara es porta des de Sant Cugat. Jo no ho vaig entendre mai, vull dir, fèiem tan malament des de Valdoreig la gestió del Montmany com per perdre-la d'aquesta manera? No sé, no vaig entendre... Jo, el primer, recuperar la gestió, i segon, mirar exactament, és patrimoni de Valdoreig. Llavors, anem a mirar exactament què es pot fer. Ara és veritat que està l'Ortiga. Mm-hmm. Està l'Ortiga, abans també ho estava. No entenc per què nosaltres no vam fer un conveni, no, això no vam entendre mai. Però realment, bueno, és potenciar-lo una mica més i tornar a recuperar nosaltres la gestió. Mm-hmm. Però això no tindria unes despeses afegides que l'AMD potser no pot fer-se? No, en principi no tenia. Les despeses del Montmany van al 50% cada un i nosaltres fins ara les pagàvem la mar de bé. No tenia tanta despesa. O sigui, canviaries la gestió, però la distribució de despeses mantindríem 50-50. Sí, clar, clar, clar. Home, és que és difícil, difícil, eh? Difícil que ens tornessin que ens donessin, no sé, que ens cedissin el 50% Sant Cugat, no lo veo. Igual que difícilment ens tornaran al pàrquing aquest d'aquí baix o aquell d'allà que va cedir el senyor Puig. Mm-hmm. No per què ho creus? Difícil? Buah. No sé, a veure, jo ho veig molt complicat, que potser és veritat i m'equivoco, i si m'equivoco el felicitaré per la gestió, però jo ho veig molt complicat, difícilment deixaran anar un pàrquing aquí a Valdoreig. Ah, doncs potser a Sant Cugat no li dono importància, però jo sí que és que jo li dono molta importància al pàrquing que tenim aquí. Llavors per mi és valuós, i penso que pels altres també ho és. Mm. Hem anat parlant uns quants punts de mandat, bàsicament. No han concretat res específicament sobre un programa de Valldoreix del PSC. Heu enllestit algun programa definitiu de cara a Valldoreix? Sí, ja el tenim. Ja el teniu? Ja el tenim. Algun punt que consideres important que no han tractat? Jo penso que te'ls dic quasi tots, ara deixa'm pensar. Hi ha molt, és molt ampli tot el que és medi ambient, és molt ampli. Mira, veus, el tenim aquí. bueno, hi ha moltíssimes coses. És públic, ja.
En principi no encara, serà públic en breus. És públic ja? No, encara no, en breus és, el tindrem. Sí, te puc dir, jo què sé, mira, volem, que volem un urbanisme que sigui sostenible, volem recuperar la gestió del Montmany, ens promovem volem promoure la masoveria urbana perquè a mi m'ha semblat sempre molt interessant. És veritat que aquí potser a Val d'Oreig no hi hauria gaire, però potser una mica sí que podríem fer-ho. Volem aixecar la suspensió de les llicències d'obres de les zones afectades, per exemple, del Mas Fuster i l'altres, per la caiguda del vial. Respectar molt el que és la regulació urbanística d'aquí. Per això, quan parlem de vivendes de protecció oficial, jo penso que es tenen que fer, que Val d'Oreig té que cedir part del terreny per fer vivendes. El té que cedir, jo penso que això que alguns somien que es facin amb els diners de la MD, això sí que és completament impossible. Jo penso que les té que fer Promusa, perquè fins que no som un poble independent i un municipi, nosaltres estem dins de Sant Cugat. Ens agradi més o ens agradi fins menys? Fins que no siguem un poble independent vol dir que treballaràs per ser-ho? Ah, no ho sé. A mi, si algú em demostra que Val d'Oreig és sostenible, econòmicament sostenible, potser m'ho pensaria, però a mi ningú m'ho ha demostrat. M'han parlat molt, però ningú m'ho ha demostrat. I he parlat amb molta gent, eh? I és molt maca la idea, però ningú m'ho ha demostrat. I llavors jo penso que és un suïcidi. Intentar fer una cosa així sense estar... No sé. Penso que és un suïcidi. I deixem que acabem ja en un últim tema més pragmàtic, sí, que és la fragmentació política que tenim en un ple relativament petit i segurament caldran pactes per a poder governar. En qui pactaries i en qui no? Primer serà un lío molt divertit. Això primer. A veure, jo em porto bé amb tothom, jo no tinc cap problema, llavors jo penso que aquí tindré que escoltar una mica el PSC, perquè és que torno a dir el mateix, vull dir, és molt difícil treballar aquí si no tens suport allà. Ho sé perquè ho he experimentat. I seria qüestió primer saber qui surt, perquè a mi em fa gràcia perquè tothom està comptant i jo sempre dic, bueno, a ver, hay 8 vocales, eh? I no hay 16 ni 24, hi ha 8. I la veritat és que, bueno, ja ho veurem. Si surt el Xavier, jo hi treballo amb el Xavier, treballo bé. El Noel no sé si vindrà, amb el noi aquest de l'Esquerra Republicana, mai me'n recordo el seu nom, el Lluc també, molt bé, sí. Amb la Susana Rada, el Bernat, amb l'Helena també, potser amb el Puigi que tinc algun problema. Jo no sé qui estarà de Ciudadanos, no tinc ni idea, i del PP tampoc, amb l'únic que potser que no conec gaire i el que m'han vingut, bueno... Però jo no tinc cap problema en treballar amb ningú, llavors jo penso que potser sí que em deixaria aconsellar pel Partit Socialista, pel Pere Soler, que els coneix tots. Molt no bé, amb ells, sinó els partits. Molt bé, Susana. Doncs això era tot. Gràcies. Sí? Vale. A tu.